Tinc la beguda ideal d'aquest estiu i només necessita 4 ingredients. 1. Una massa d'aire càlid del nord d'Àfrica. 2. El mar Mediterrani bec calent. 3. Un bri de canvi climàtic de fons. I 4. L'ingredient extra d'aquest any, el Super El Niño. Barregem i obtenim un bon batut ben fresquet de rècords de calor, que li servim a la terra any rere any. Ai, gràcies, però crec que no en vull més perquè em trobo una mica malament. Però estàs bé? Et trobes bé de salut? Doncs la veritat, no gaire bé. L'última revisió que m'han fet els científics d'aquí de Catalunya m'han vist que aquest any 2025 la temperatura mitjana anual s'ha incrementat 2 graus respecte a l'era preindustrial. I aleshores, què podem fer per pal·liar els símptomes? Doncs hi ha diverses opcions. Per exemple, pots començar ajustant la temperatura de l'aire condicionat a 26 graus, anar en transport públic, sempre que funcioni bé, i també apostant pels productes de proximitat i de temporada. Així que si algú et diu a l'estiu sempre ha fet calor, envia-li aquest vídeo, perquè o actuem junts o haurem begut oli.